funcionado estoy muy ilusionado. Hermano, las gracias al club, a los aficionados, a los que van a hacer la gente de la niña. No es Putin a casa. Pero os vaig dir quan vaig marxar d'aquí, som el millor grup del món. I treballarem... I treballarem amb molta exigència per aconseguir els èxits. El Barça no es pot permetre, no es pot permetre ni empatar ni perdre. Hem de guanyar cap aquí. Res més. Moltíssimes gràcies de tot cor. Moltíssimes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Només dir-vos que avui és un dia que marcarà la història del club. Visca el Barça, visca Catalunya. Benvingut, Xavi, família, ben retornats a casa. És un dia molt emocionant.